Hola, nosaltres som un grup del Jaume Callís i avui us venim a presentar el nostre projecte d'Osona pel món. Jo sóc en Sol. Nosaltres som la Júlia i la Sofia. Jo sóc el Matei. I jo sóc l'Aaron. Hola, sóc la Gabriela, tinc 52 anys i sóc immigrant. En quin país vas néixer? Vaig néixer a l'Argentina, En quin poble o ciutat exactament? a Buenos Aires, en un barri que es diu Wilde. Et va costar molt aprendre el català? No gaire, una mica. Més o menys quant de temps? Poder 4 o 5 mesos, quan he arribat m'he apuntat a estudiar-ho per a un curs de nouvinguts que feien en el Consorci Lingüístic i he estudiat gramàtica durant uns mesos i després m'he apuntat per fer parelles lingüístiques per a parlar-lo més fluidament i tenir més fluidesa. Per què vas migrar? Bàsicament per amor. Vas tenir moltes dificultats a l'arribar a Osona? No he tingut gaire dificultats, per sort. Trobes a faltar alguna cosa del teu país? Sí, bueno, lo que más trobo a faltar al meu país és la meva família, que està tot allà, i bueno, com els costums que tinc i les tradicions encara les puc portar amb mi, vull dir, com per exemple tomar mate i aquest tipus de coses que són molt argentines, les conservo perquè, bueno, perquè les conservo, perquè m'agraden. Has tornat a visitar el teu país des que vas migrar? En cas que sigui així, has trobat alguna dificultat? Sí, molts cops he anat a l'Argentina a veure la meva família. No, per sort no. Bueno, al principi sí que m'ha costat una mica tenir els papers per a tenir la residència perquè vaig casar a l'Argentina el meu home que és aquí i fins que s'ha validat tota la qüestió del matrimoni he trigat una mica en tenir els papers. Et va costar molt de trobar feina? No gaire. Bueno, lo que he trigat en tenir els papers. Quant de temps? Bueno, he estat un any i mig sense papers. Bueno, con papers una mica ahí. La gent et va fer sentir exclosa per ser de fora? No, bueno, poder una mica sí, m'ha costat una mica al començament de fa 22 anys que sóc aquí i al començament sí que m'ha costat una mica trobar-me còmode aquí a Vic. Trobava que la gent era una mica distant. En quines situacions? Ara em costa una mica de dir-ho, però bueno, a vegades m'he trobat com que jo intentava parlar el català i quan sentien el meu accent automàticament em parlaven en castellà, cosa que sí, clar, si uno intenta parlar l'idioma i estàs fent un esforç per parlar-lo, m'ho canviaven i això la veritat que no m'agradava gaire.